Una vintena de persones es van reunir ahir al matí a la sala de plens de l'Ajuntament de les Preses per assistir a la xerrada Coneguem el Gatfe. L'acte va ser dirigit per Pau Federico i Marc Vilella, coordinadors del projecte Gatfe, que dona a conèixer l'únic felí autòcton de Catalunya. En aquest cas és un projecte educatiu que intentem donar a conèixer una espècie que creiem que encara és poc coneguda a Catalunya. Es tracta de l'únic felí autòcton que tenim en aquests moments aquí. És el gat salvatge, intentem donar a conèixer els llocs on viu, de què s'alimenta, perquè la gent el conegui i així el puguem conservar millor. Aquesta és la primera vegada que es fa un estudi tan gran a Catalunya. De fet, el projecte ha instal·lat més de 200 càmeres per tot el territori. Els coordinadors del projecte creuen que és vital i molt positiu que es duguin a terme aquest tipus de xerrades per a la població. Una de les parts d'aquest projecte és la divulgació i que la gent del territori conegui què tenen aquí al voltant. Però el gatfe és una espècie que és molt esquiva, no es veu. De fet, ara fa poc amb un senyor aquí de gran comentava, no?, que ell no havia vist mai cap, però hi és. El més interessant del projecte és poder combinar l'estudi i la divulgació del gatfe. Pel que fa a l'estudi, en aquests moments estem intentant crear una xarxa de parcel·les a nivell de Catalunya per poder-lo estudiar i veure com evolucionen les poblacions al llarg del temps. I la part educativa serà una exposició que anirà voltant per aquests territoris on sabem que hi ha gatfe, per tal que les persones el coneguin, així com altres espècies amb qui conviu el gatfe. Encara falten moltes coses per saber d'aquesta espècie, tot i que el projecte va per bon camí.